parla. I tot allò que es menja, si li posem música darrere, ho podem cantar i ho podem ballar. Sí, mireu, anem a posar la mà aixina, tots la mà aixina, per saludar, la mà aixina, i diem hola, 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 hola. A veure, hola, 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 hola. La mà aixina, hola, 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 hola. Estem cantant i estem ballant. Hola, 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 hola. Xics, xics, xics. Hola, hola, hola. Xiques, xiques, xiques. I per què tenim que anar davant dels xics i darrere les xiques? Doncs tenim que arreglar-ho. Sí, perquè com tots sou igual, doncs hi ha que arreglar-ho. Anem a cantar ara el mateix i a ballar-ho a la maixina, però primer les xiques i després els xics. Vinga, a veure. Hola, hola, hola. Xiques, xiques, xiques. Hola, hola, hola. Xics, xics, xics. Molt bé. Jo soc el tio Vicent. Sí, el tio Vicent. I sabeu per què soc el tio Vicent? Oh, molt fàcil. Primer, a mon pare li diem Vicent, i a mi m'agrada Vicent. Però això a mi m'agrada molt. Sabeu per què? Perquè Vicent sols se diu per així. Sí, perquè allà al costat diuen Vicente, i allà de dalt diuen Vicenzo, i Vicent, i Vicent. Però Vicent. Sols es diuen entre les valencianes. I jo, com soc valencià, Vicent. I tio? Tio? Què té un tio? Nebots. Bueno, i és que jo m'agraden molt les coses tradicionals nostres. I tradicionalment, encara que no foren família, si un home se feia major i una dona se feia major, també les ties, i caïen bé, encara que no foren família, tots els consideraven nebots d'ell. Sí, li diuen tio o tia. El tio Pep Sempamuro no era tio de tots. El tio Toni Leré no era tio Toni de tots. El tio Canya no era tio de tots. El tio Vicent no és tio de tots, però com que vull caure-vos bé, vull que em considereu com si fos el vostre tio. Val? Una de les coses que hem de tindre en compte és l'any i els mesos que té l'any. Ho sabeu, els mesos de l'any? Anem a enumerar-los, anem a veure. 1, gener, 2, febrer, 3, març, 4, abril, 5, maig, 6, juny, 7, juliol, 8, agost, 9, setembre, 10, octubre, 11, novembre i 12, desembre. Què us passa? Sí, hi ha que tindre en compte que el dia 1 de novembre és la festa de Tots Sants. I al voltant de la festa de Tots Sants hi ha dues nits molt curioses. La nit del 31 a l'1 és Halloween, sí, la nit en què va la gent per ahir per les cases disfressat de coses monstruoses i demanen caramelos. Està molt bé aquesta festa, però no és una festa nostra. No, la van inventar els celtes i és una festa anglosajona, però resulta que com és una festa divertida, pues està bé celebrar-la, tot el que és divertit hi ha que celebrar-ho, claro. Però després està la nit del dia 1 per la nit, de l'1 al 2. La nit de l'1 al 2 és la nit de difunts. I això sí que és una nit de tradició valenciana, perquè segons diuen el dia 1 per la nit, el 12 de la nit, quan passa a ser, i el dia 2, els morts s'alcen de les tumbes i van a veure els vius a demanar les coses. Sí, sobretot si algú els han furtat. Jo, el vostre tio Vicent, ara soc el vostre tio, perquè vull caure-vos bé, el vostre tio Vicent, vaig a narrar-vos contes de por, per a que l'espantem la por i no patir-la. Vaig a contar-vos un conte de por. Un conte tradicional de por molt
molt típic valencià. Sí, però jo... Ai, perdó. Vos ho conté a la bona manera. Sí, perquè d'alguna manera l'actualitat. Coneixeu a Marieta? Coneixeu a Marieta? Tant se val que no la conegueu, o si la coneixeu, que sigui ja després del conte. Sí, ara veureu per què. Marieta és que és una mala sombra, és que és una desficacia, és que té una gràcia pel cul. Home, sí, és que sempre està posant la pata. Li agrada molt fer bromes. I quines bromes que fa Marieta. Sí, perquè teniu que saber que hi ha bromes blanques que es fan gràcia i són molt agradables, i hi ha bromes que són negres, que molesten, que són unes desgraciades, que fan mal, i les bromes negres no n'hi ha que fer-les, i Marieta s'encapotava en fer bromes negres. Sang, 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 sang cagat en l'escaleta, un xiquet i una xiqueta, s'han cagat en l'escaleta, un xiquet i una xiqueta, s'han cagat en l'escaleta. I anava de pronto a algú que estava descuidat, xiqueto, xiqueta, li posava el dit allí, i aquell se girava i li posava el dit des de l'ull. Ai, mira, un burro volant. Sí, sempre estava tenint molt mala pata, i els seus amics estaven fats i morien de la riure. Sí, just era el dia 1, i aquesta nit, segons la tradició, és la que s'alcen els morts i van a pels vius, sobretot si tenen alguna cosa que solventar. I Marieta tenia que solventar el de les bromes. I els amics decideixen fer-hi aquesta nit una broma. Perdó. Busquen al xiquet que tenia la veu més grossa i ell era l'encarregat, encara que els altres l'acompanyaven. I justet a les 12 de la nit, quan Marieta s'havia agitat al seu llit, ella vivia en una casa unifamiliar, és a dir, que era una casa que sols tenia la planta baixa i pis, i l'habitació d'ella estava en el primer pis, i estava ella allà intentant dormir, quan de pronto s'obre la porta de baix i s'escolta: Marieta, sóc el mort que he vingut a per tu. Marieta diu: bé, què passa? Qui parla? Qui parla baix? Marieta, ja he entrat dins de ta casa. Marieta, ja arribé a l'escala. Marieta, ja et dic al escaló número 1. Ai, que ets algú que puja. Ai, qui serà? Marieta, ja estic a l'escaló número 2. Marieta, ja estic a l'escaló número 3. Marieta, que és algú que ve per mi. Un mort a dit. Quina mort, Marieta. Ja estic a l'escala número 4. Marieta, ja estic a l'escala número 5. Marieta, ja estic a l'escala número 6. Marieta, ja estic a l'escala número 7. Marieta, ja estic a l'escala número 8. Ai, que pixa de por. Ai, que pixa, Marieta. Ja estic a l'escala número 9. Marieta, ja estic a l'escala número 10. Marieta, ja estic a l'escala número 11. Marieta, ja estic a l'escala número 12. Ai, que tinc molta por. Ai, que m'agrada. Marieta, he arribat al primer pis. Marieta, ja estic a la porta de la teva habitació. Marieta, que entre. Ai, quina por que tinc, Marieta. Ja estic a les peus del llit. Marieta, ja estic. I si la despertes, i si no s'acaba, i quan se desperta, però si sou vosaltres, sou els meus amics. Clar, Marieta, que ho hem fet perquè tu tens molt mala sombra i mos estan sempre fent bromes negres, bromes que mos molesten, perquè aprengues la lliçó. I així no mos tornes a fer bromes d'aquest estil. Si vols, les fas blanques, però no de les negres. Marieta, des d'aquest dia, va fer de vegada en quan, tampoc s'atrevia molt de les blanques. De les negres ja no em va tornar a fer ninguna. O l'altre,
A veure si apreneu la lliçó, A veure si la apreneu. Bon, ara vull que depengueu una frase de porc, sí, que a mi me l'ensenyaven quan era menudet. Jo vos l'ensenye i juguem amb ella, diu, mortus és qui no respira, vivus és qui pataleja, mortus és qui no respira, vivus és qui pataleja. Una altra vegada. Mortus és qui no respira, vivus és qui pataleja. Ara l'anem a dir molt lentament, això. Vos el sabeu, 1, 2, 3. Mortus és, en català, qui venga, no respira, vivus és qui pataleja. Ara anem a fer molt ràpida. Val? A la de 3, 1, 2, 3. Mortus és qui no respira, vivus és qui pataleja. A veure si ho has dit, que no vos l'he dit. 1, 2, 3. Mortus és qui no respira, vivus és qui pataleja. Ara, cantant. Mortus és qui no respira. Mortus és qui no respira. Vivus és qui pataleja. Ara, cantant i ballant. Mortus és qui no respira, vivus és qui pataleja. Ara, baixet. Mortus és qui no respira, vivus és qui pataleja. Ara amb veu grossa, si no, veu d'ogre. Mortus és qui no respira, vivus és qui pataleja. I ara, en veu fina. Mortus és qui no respira, vivus és qui pataleja. I ara normal. Mortus és qui no respira, vivus és qui pataleja. Molt bé. Oi, i la tos que estic tenint avui. Bé, i de pronto posem una maixina i fem una cabreta, 2 cabretes, 3 cabretes, 4 cabretes, 5 cabretes, i ja s'han espantat. Ho ponen així, una cabreta, 2 cabretes, 3 cabretes, 4 cabretes, 5 cabretes. Ai, ja se me n'ha escapat. El puny. Una cabreta, 2 cabretes, 3 cabretes, 4 cabretes, 5 cabretes. Ai, ja se me n'ha escapat. Això és el Mont-Dúver, una muntanya que n'hi ha abans d'arribar a Gandia. Allí, des de fa molts anys, hi ha un monstre que va intentant juntar cabretes i sempre se li espanten. És la llegenda del Caro. La llegenda del Caro, una llegenda de la Safor. El Caro era un ramader de ramat de cabretes, era un pastoret. I ell passava de la gent, no volia mai estar amb ningú, era molt desagradable, i no s'ajuntava, ja volia estar soles. I vivia allí, en el Mont-Dúver, dins d'una cova molt espaciosa, molt bonica, molt bé, i en un cercat tenia allí les cabretes, un corralet de cabretes. I els dies les passejava perquè vingueren a herba. I passejant, les porta cap a la font de l'Ull. Quan arriba allí, un home beguent en la font. I aquell beguent, que no parava! I el Caro, era així com era, diu, tio, ja està bé de tant de beure, que les meves cabretes també tenen set, deixa'm-nos un poc d'aigua. Aquell home, sense dir res, s'aparta i deixa a veure que les cabretes beguen. Les cabretes. El Caro era tan seu que se'n va i se posa a veure ell. Justet, al moment que se posa a beure l'aigua, 3 o 4 cabretes i ell s'escapen. Què passa? Que l'home aquell, que havia estat de nen, no se sap com, en un tres i no res, les 3 o 4 cabretes, que les agafa i les torna al ramat.
claro, estava agraït i tenia que tornar a favor, moltes gràcies i tal. I no sé el que dius més que diu, bueno, vinga allí a la meva cova i farem un perol i li convide a dinar, vinga allí a la meva cova, i allí que se l'endú, els cabrers l'han cercat allí al corral, i l'home allí dins de la cobra, i el Caro agafa el perol i se'n va allà al corral a llegir quina cabrita agafava per fer el dinar. L'altre allí dins estava tan tranquil, descansant. No, esta cabreta no, que és massa gran. No, esta cabreta tampoc, és massa menudeta. No, tampoc és molt grossa. Aquesta és molt prima. Aquesta és molt bonica. I mentre estava pensant en quina cabreta agafar, que no li havia agafat ninguna, perquè tinc una cabreta per aquest home, que gràcies, però se m'haurà acudit. Miau, miau, passa el gat. I va, solucionat. I agafa el gat, clac, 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 a trossos, dins del perol. El cuina, i ha cuinat, li porta la negreta a dinar. I l'home aquell se queda mirant el perol i diu: si eres cabrit, pega't un bric. I si eres gat, torna't a composar-te i escapa't d'un ben botat. I el gat se junten les peces i s'escapa i se'n va. I l'home diu: jo te vaig a maleir d'ara endavant. Tu no saps que jo sóc un mag. I tu d'ara endavant, primer tindràs cap de persona, però el cos de mussol. I el cap se va convertir en el cap de persona i el cos de mussol, amb ales i dues patetes i tot ple de plomes. I aniràs per el Mondúber intentant juntar el teu ramat. I per més que ho intente, mai l'ajuntaràs. Sempre se te desfarà. Per això el Caro va per el Mondúber. El puny, a veure el puny. Una cabreta, dos cabretes, tres cabretes, quatre cabretes, cinc cabretes. Ai, ja se m'ha desfet el ramat. Un puny, una cabreta, dos cabretes, tres cabretes, quatre cabretes, cinc cabretes. Ai, ja, se m'ha desfet el ramat. I aixina, si aneu pel Mondúber, us podeu trobar al Caro amb cap d'home, barba i tot, sí, i el cos de plomes, amb dues ales i dues potetes. El puny, una cabreta, dos cabretes, tres cabretes, quatre cabretes, cinc cabretes. Ai, ja se m'han escapat. Una vegada hi havia una bruixa que tenia el nas afilat de bruixa. Sí, ella, a més, portava mocaor. Sí, perquè les bruixes valencianes, les nostres, les tradicionals, no porten sombreret, barret, capell, no, porten mocaor negre, com si fora les antigues dones majors, sí, com aquest mocaor negre, perquè les de sombreret són les anglosaxones, les americanes o angleses, sí, i a més, ella anava amb ulleretes redonetes, i això sí, no li podia faltar el davantal. Sí, perquè antigament totes les dones portaven davantal, i ella portava un davantal oscur, perquè era una bruixa i sempre anava d'oscur. I feia màgia. Sí, feia màgia per fer sortilegis i donava molta por. Sí, ella feia màgia ara perquè ploguera. Sí, ella volia que ploguera. I per a ploure cantava una cançó que tenim que cantar-la amb ella. Mireu, ara, posem tots les mans aixina, i fem plou, a veure, plou, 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 i a veure tots, plou, i fa sol, i fa sol, les bruixes es pentinen, plou, plou, i fa sol, les bruixes porten dol. A veure si mos ix. Plou,
porten dol. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes porten dol. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes porten dol. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes porten dol. Us vaig a contar com i de quina manera desaparegueren les bruixes d'ací, d'esta ciutat. Sí, perquè antigament, a l'eixida de la ciutat, anant cap a l'altre poble que n'hi ha al costat, hi havia un abeurador. Abeurador, de beure. Vol dir que a l'eixida, en aquell temps no n'hi havia gasolineres perquè no hi havia cotxes. La gent anava a peu, o anava amb burret, o anava a naca, i portava també els ramats d'ovelles, o de cabretes, o això, i a l'eixida o a l'entrada, que és el mateix lloc que entrar aquí així, de les poblacions hi havia abeuradors, on la gent a l'eixir o al tornant bevia, va anar bé en el viatge, i allí n'hi havia un home que donava ombra, un home que donava una ombra molt bona. I en aquest poble, aquí, a l'eixida, a l'abeurador, en el baix, hi havia tres bruixes. Una, la bruixa típica i tradicional, aquesta. Sí, aquesta bruixa estava acompanyada a més de dues bruixes més, que ara les veureu. Sí, que eren unes bruixes tan bruixes com ella, però tenien altres circumstàncies molt distintes. De fet, la segona bruixa era una bruixa presumida, ligona. Sí, ella era molt creguda. Encara no s'havia arreglat bé el nas, encara tenia el nas afilat, com l'altre. Però ja s'havia comprat en una boutique un mocador tipo pantera, per a provocar un mocador pantera, que mireu com portava el mocador pantera. Així ella amb el mocador pantera, per a provocar i poder ligar més, perquè a ella li encantava tindre nuvis i tindre amants i tindre, anàrem tots darrere d'ella. I a més tenia el davantal, ella el portava de colorins, amb cireretes. Mireu quin davantal amb cireretes més divertit que portava. Este era un davantal perquè es vera que ella, sí, seria bruixa, però era una bruixa divertida, que li agradava molt anar de festa. I, clar, el que més li denotava que volia anar de festa eren les ulleres. Mireu quines ulleres més fardones. Mireu, a veure el nas, així, les ulleres. Esta era la bruixa presumida, la creguda, la que volia ligar. I ara tenim la tercera. Ai, pobreta, la tercera bruixa tenia molts problemes. Sí, tenia molts problemes perquè li agradava molt menjar. I era una bruixa grossa. Sí, era una bruixa grossa de veritat, pobreta. És que si se menja massa i se menja tot a base de dolços i en tot moment i se separar, doncs què passa? Que a uno li creix molt la panxa. Ella, de fet, portava un davantal, tota una peça, i ara veureu per què. Portava un davantal, tota una peça, que s'havia comprat ahir en el Corte Inglés. Sí, perquè en aquell temps ja n'hi havia Corte Inglés i tot. Sí, en el Corte Inglés l'havia comprat el davantal, tota una peça, mireu-lo, quin davantal més autèntic que tenia la bruixa grossa. Ai, grossa, i tan grossa que era. Ara veureu, lo gorda que era. Sí, perquè ella tenia una panxa que pareixia que estava embarassada. I no era res que portava la panxa, tota era grassa, el que portava la panxa. Mireu-la ella tota grossa, per la grassa que tenia en la panxa. I el mocador s'havia comprat un fulard per veure si Xina estava més guapa. I se'l posava com si fos
Mickey Mouse. Mickey Mouse li feia un ridícul, mireu, ella intentant estar guapa, quin destarifo que se posava. I les ulleres, clar, com tenia colesterol i tenia sucre i tenia això, les tenia de cul de got. La bruixa grossa. Estes tres bruixes, que com he dit, estaven sempre allí baix de l'hom en l'abeurador. Sí, i estaven allí perquè, així, quan algú entrava o eixia d'ací del poble, de la població, elles els esperaven i estaven allí per fer-li màgia. Però no sempre entrava i eixia gent, no sempre hi havia vegades que no entrava ni eixia ningú, i com quan no entrava ni eixia ningú, elles, per divertir-se, cantaven i ballaven, i cantaven dilluns, dimarts, dimecres 3, dilluns, dimarts, dimecres 3, dilluns, dimarts, dimecres 3. Així a la població esta, pues, hi havia un xaperut. Sí, un xaperut que tenia una xapeta prou boniqueta. Mireu quina xapeta que tenia ell. Tenia ell la seva xapeta, però era guapet i molt elegant, i sempre anava ell en el seu sombreret i tal, però amb xapeta. I volia llevar-se-la, i se li va acudir anar allí on estaven les bruixes, a veure si podia aconseguir que li les llevaren. I va veure que les bruixes estaven cantant dilluns, dimarts, dimecres 3, dilluns, dimarts, dimecres 3, dilluns, dimarts, dimecres 3. I quan les bruixes pararen de cantar per agafar aire, ell aparegué davant d'elles i digué dijous, divendres, dissabte 6, dijous, divendres, dissabte 6. Les bruixes que el veren havia afegit lletra a la cançó i el veren tan guapet i com que havia afegit lletra a la cançó, agraïdes digueren abra, cadabra, pata de cabra, que li desaparega la xepa, i la xepa li desaparegui. Ell se torna per així pel poble quan arriba tot el món, sí, i s'assabenta un altre xeperut que li tenia molta enveja a l'altre, perquè l'altre era guapo, el xeperut i tot ligava, ara que no tenia xepa ligava bé. Tenia una xepeta, no la tenia molt gran, però xepa era. El problema principal que tenia este xeperut, mireu-lo, el xeperut, era que tenia un nas molt gran, un nas grandíssim. I damunt estava calborota. No tenia un pèl ni de tonto ni de llest, sinó tenia un pèl de tonto ni de llest, però sí de lleig. No era llest, però sí lleig. I allà estava amb la seva calborota. I què va fer este xeperut? Que era allà on estaven les bruixes. I les bruixes ara ja cantaven els 6 dies que els havien sabut. Dilluns, dimarts, dimecres 3, dijous, divendres, dissabte 6, dilluns, dimarts, dimecres 3, dijous, divendres, dissabte 6, dilluns, dimarts, dimecres 3, dijous, divendres, dissabte 6. I quan pararen de cantar per agafar aire, ell se'ls aparegué i digué «I diumenge 7!» amb una veu potent que tenia. Resulta que el diumenge és el dia que odien les bruixes. Sí, perquè sonen les campanes, diling-dong, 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 i les bruixes odien el so de les campanes. I a més, com el diumenge la gent està de festa, ixen menys del poble, i com no ixen del poble, s'avorrixen molt més. I què van fer? El van veure tan llest. I havia dit diumenge que abra cadabra, pata de cabra, que se li aparega una altra xepa. I aquell xeperut, per envejós de l'altre, se li va aparèixer una segona xepa. Ara veureu com anava ell pel poble, que quan el veien per darrere no sabien si era un camell o una dona de mamelles al revés. Però des d'aquell dia la gent s'assabentà i quan veien a les bruixes la gent es cantava dilluns, dimarts, dimecres 3, dijous, divendres, dissabte 6 i afegien
i diumenge 7. I les bruixes no volien escoltar el del diumenge. No volien escoltar-lo. I la gent els cantava sempre que les veia dilluns, dimarts, dimecres 3, dijous, divendres, dissabte 6, i afegien, i diumenge 7. I finalment, per no escoltar-lo del diumenge, se n'anaven d'ací i ja no tornaran. Sobretot si vosaltres, quan les veieu, feu el mateix, canteu dilluns, dimarts, dimecres 3, dijous, divendres, dissabte 6, i afegiu, i diumenge 7, i allà que se n'han anat a no tornar. I com t'he contat, com el gat escaldat, que se n'ha anat fugint i no ha tornat, s'ha acabat. I així està, que tenim que riure-mos de la por. No tenim que tindre por, que no val per res. Espantem la por, rieguem-nos de la por. I ara posem la maixina i cantem adeu, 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 i prompte tornaré. Doncs ho hem passat molt bé, no us oblidaré. Adeu, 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 i prompte tornaré. Doncs ho hem passat molt bé, no us oblidaré. Adeu, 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 i prompte tornaré. Doncs ho hem passat molt bé, no us oblidaré.